L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, juntament amb el tinent alcalde de Cultura, Vicent Gregori, representants de l'Associació Belemista de Gandia i membres de la Corporació Municipal, han inaugurat avui als baixos de la Casa Consistorial el tradicional Betlem amb motiu de les festes del Nadal. Segueixen així els actes que donen inici a la festivitat del Nadal després que el passat dissabte s'inaugurara el Belem Monumental i després del pregó dels belemistes. Pues un any més estem així a l'Ajuntament a inaugurar el naixement de... d'ací de l'Ajuntament, com tots els anys, n'hi ha que fer és començar el Nadal. Ja han començat el dissabte passat en inauguració del Belén de la Casa de la Marquesa, el Monumental, i ara ens pues, toca així. Ha sigut una cosa, com tots els anys, molt agradable, molt especial per a nosaltres i esperem que siga també molt especial per a la ciutat de Gandia. Sí, bueno, inaugurem el Belén de l'Ajuntament de Gandia com cada any. Este any hem demanat... A més, jo personalment li vaig demanar al president que volíem un naixement. No volíem totes les escenes perquè tenim, no és que no les vulguérem, és que ens centrem en la part més important del Belén, que al final és el naixement. I tenim el Belén de la Casa de la Marquesa, que sí que és un Belén on s'esplaia. I l'any que ve encara tenim que anar més allà. Tenim que anar a fer un naixement, que ja estem parlant de la sensació, per a reflejar el que és el naixement en si, en unes figures més grans i perquè es quede de per vida per a l'Ajuntament de Gandia i que any a any, com a tradició i com han fet tots els xiquets en les cases, pues bueno, traguen el Belém que tenen guardat i que el trauen cada any.